Què tal, amics? Benvinguts a La vida és taronja, un programa en què, com saben, parlem de les coses quotidianes de la vida, coses per sentir-nos millor. Unes tertúlies que arribaran doncs, fins a ara a finals de desembre i que doncs, deixarem durant unes setmanes o mesos en pausa perquè puguin retornar algun dia amb més forces, clar que sí. Avui tenim quatre tertulians de luxe que ens acompanyen i que m'encantarà saludar, que són l'Arnau Basco. Hola, Arnau, benvingut. Hola, què tal? També tenim la Rosa Maria Varela. Bona, què tal, com estem, Rosa Maria? Tenim amb nosaltres el Jordi Domènech i la Lourdes Boneu. Què tal, Hola. Com esteu? Esteu bé? Molt bé. Sí? Molt bé. Sí. Jo he pensat alguns temes, però en Jordi també en té algun. No sé si s'imposarà ell o m'imposaré jo. Perquè jo sóc la moderadora, però aquí sempre queda palès que sóc una moderadora una mica mitges. De tota manera, avui no ens has dit insurrectes, eh? No t'he dit insurrectes. No ens has dit insurrectes, oh, eh? Sóc més insurrectes. Sí, no, però... Sí, no, oh, no ens aquesta has dit. Aquesta presentació ha estat molt rara, eh? Sí. Puc dir-vos un piropo? Sí. Puc, avui? Va. Sou el més deliciosament insurrecte que hi ha. I us estimo. Nosaltres també. Nosaltres també, sí, mira. Veus, molt ja està. Bé. Sí, sí, sí. Doncs jo havia pensat parlar de diferents coses. Per exemple, he llegit un parell d'articles de tipus de moving que s'ha fet i que s'ha denunciat a casos molt flagrants, Estats Units, etc. Volia parlar de l'amistat o del companyerisme, del Dia Mundial contra la Violència de Gènere, si voleu, també es pot fer una pinzellada. Penso que el tema ho mereix i no és estrictament polític, és un tema de cadascú, és un tema molt social, no? I en Jordi deia, jo vull parlar d'un tema, jo vull parlar d'un tema, i no patiu que acabarem parlant d'un tema. Fins i tot de més d'una, eh? De tota manera, jo penso que, donat on estem i donat qui som a la taula, com n'hem caigut mai que necessitaríem una secció només dedicada a la justícia, eh? Perquè amb els sous que tenim ara muntats, jo em penso que una secció aquí que es digués con toga y a lo loco, jo em penso que seria un triomf absolut. Ai, estaria és un bon títol, eh? Tristamente no. Home, és que, déu-n'hi-do, eh? És una darrere l'altra. Però és que ha semblat una mica com vols dir, despropòsits, eh? Con toga y a lo loco. Con toga y a lo loco, queda molt bé. M'agrada, l'hem de crear. Sí, així la crearem, eh? Sí, farem un magazín, no? Que es digui, con toga y a lo loco. No, perquè realment hi ha hagut unes coses i més que han cridat molt l'atenció. I si a més una cosa té la justícia és que en principi sembla ser que ha de ser discreta. Sí. I jo... I una miqueta més. Sí, sí, sí. És un despropòsit darrere l'altre. Sembla impossible que arribéssim. Mai m'ho hagués pensat, eh? Que arribaríem a aquest nivell. Home, tu mateixa deus quedar sorpresa. Tristament sorpresa. De que apareguin tantes coses. Sí. Que aquí aquest programa no es va crear per criticar la justícia ni molt menys, eh? Però sí que tots quedem sorpresos quan veiem tants articles que ens deixen bocabadats. Responsabilitat... I sempre, per exemple, és una cosa que fa servir molt tu, de que les decisions no s'han de prendre amb calent. No, mai. I en canvi hi ha hagut un allau de decisions comunicats. Sí, fixeu-vos que està una mica, jo crec, que amb tot el terrabastall que hi ha a tots nivells i a totes institucionalment, eh? Que dius, ostres, et fa com... Jo crec que els problemes que ha tingut la política, que no havien sortit mai durant dècades... que van acabar sortint amb la tonteria de la crisi, però va sortir la corrupció de la política, malauradament, ara s'està començant a veure com un altre tipus de poder està molt contaminat i, evidentment, hi ha unes dinàmiques del propi sistema judicial que té molt a veure amb la problemàtica de la política del conjunt de l'Estat, jo penso, és a dir, l'Estat espanyol és el mateix que ha sigut sempre, però amb una sèrie de partits polítics que han emergit i que han sacsejat absolutament tot, i això s'ha contaminat a la justícia, quan llavors diuen no, és que els tribunals no estan polititzats. Home, potser sí que ho estan, perquè quan trontolla la política trontolla la justícia, de facto. Per tant, segur que hi deu haver una relació més o menys directa. Són vasos comunicants, però penso que si ens hem de refiar d'aquests tribunals que més aviat jo penso són poc neutres, poc que s'està veient, es canvien els jutges, es canvia absolutament tot en funció de la corrent per on ve, i això no hauria de ser així. No, però jo distingiria... Un té pressió, plego, l'altre no té pressió, aprofito per escalar.
I descaradament. Dona aquesta sensació, a nivell de poder judicial. Jo discrepo amb el sentit que diferenciaria molt clar. Vull dir, els tribunals són realment imparcials i justos, i una cosa són els òrgans de govern del que és la judicatura. Jo crec que és molt diferent. A veure, perquè seria, abans no seria, crec jo, sí, però els jutjats ja són l'última escala. No, són la primera. La primera i l'última, depèn de com tu miris, però hi ha una jerarquia, sí, molt clara i molt evident que comença per dalt i va baixant. Sí, però i al final, al final es contamina absolutament tot. No, per sort no. Dona la sensació, jo no sóc un expert. Hi ha algun tipus com de tallafocs. Sí, home, clar, però són els òrgans de poder dintre de la judicatura i els organismes que manen el resto, però serien, jo crec, injustos pensar, per exemple, que els jutges d'aquí Vic no són imparcials o que realment estan polititzats. No és així, no. Com ells, però hi ha persones que estan pendents de judicis en el que determinats àmbits judicials hi tenen molt a veure, i tenen molt a dir. Bueno, però aquí també, i et reboto una mica cap en tu, no em diràs que jo crec que molta part de culpa és dels polítics, perquè no us interessa en general arreglar les coses com han de ser. I és tan fàcil com fer una llei que, per exemple, l'elecció dels òrgans de la justícia sigui feta pels propis. Però seria una mica el mateix cas. El polític local és diferent del que tu referies, de la diferenciació entre els diferents apartats de la justícia. Esteu en el mateix cas. No, això volia dir-vos que a mi no m'importa que parleu de la justícia, però recordeu que va per davant de tot. Aquesta és una tertúlia social que no parla de política i no parla d'aquest nivell. Un moment, deixa'm acabar. No siguis dolent. I volia dir que el que sí que està molt clar és que la societat, això s'està reflectint. Abans la societat no sabia com funcionava gaire el sistema judicial del país, etc. I ara està imbuïda de totes aquestes coses i afecta la societat. Si en voleu parlar des del punt de vista social, ho trobo molt bé. Jo he tret el tema perquè, esclar, és un luxe. La paraula nostra. És un luxe. Luxe, però mateix perquè li pots demanar coses així directament. No, sí, està molt bé. Però des d'aquest punt de vista que la societat s'està veient realment despistada i diguéssim preocupada per coses que abans pràcticament desconeixia. Però la justícia, encara que no ho sembli, afecta tothom com a estructura organitzativa d'un estat. És a dir, els drets, les obligacions, els deures que tenim, de les lleis que es fan, és igual, no parlem de política, però hi ha un sistema legislatiu que fa lleis, però que llavors hi ha uns jutges que han d'arbitrar quan hi ha conflictes a l'hora d'interpretar, no? I un sistema judicial al darrere, clar, això afecta en una societat, i és a dir, tots estem en aquest marc. Sí. Tots hi estem, és a dir, si fem una malifeta, hi ha algú que... Una presumpta malifeta, perquè primer haurà de passar per un tribunal que decideixi que ha fet una malifeta. Correcte. Però tots sabem, per exemple, el que costa que la justícia funcioni en un temps àgil. I això sí que ens afecta com a societat, no és un tema polític, que també, però que funciona com funciona. I que es fa molt paper, llavors això ens afecta com a ciutadans, igual que ens afecta quan un Parlament aprova una cosa, és igual. Sí. Jo no sé si prosperarà el contoga i a lo loco. El que està clar és que avui, per primera vegada en molt de temps, s'ha focalitzat la conversa a la banda meva esquerra, a la dreta, per als telespectadors. I aquí hi ha la Lourdes que està amb una cara, però com està? Sí, s'està liant. Però avui quines punyalades. Sí, la Varela, la Varela amb ell. Jordi, marxem. Que és que no marxava, adéu. De tota manera, encara amb aquesta cosa. La culpa és teva, tio. És una qüestió així, una pregunta personal. I tu, Rosa Maria, podries ser jutge? Sí, sí. Diguem-ne, i llavors t'han d'elegir, diguem-ne, són unes oposicions. És una cosa que és curiositat, eh? Si fas pel quart torn, sí, que són, diguem, són advocats amb prestigi, una sèrie de requisits, i llavors sí, passes com, diríem, una oposició. Un càsting. I llavors també pots entrar a la bossa de jutge substitut, i lògicament també has d'argumentar una sèrie de vàlues, d'anys d'experiència, sí. I llavors, finalment, qui t'elegeix? És a dir, et voten? En aquest cas, no, és el TSJ. Aquí seria el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Un cop ha fet la selecció, després considera els que són aptes o no. Però això és excepcional. El normal és que siguin oposicions, i lògicament. Però com que a vegades hi ha manques de places, s'ha d'agafar pel quart torn o per jutges substituts.
Una seriositat de tertúlia. Sí, no? Flipo, Però no és la curiositat, home. Sí, sí, sí. És que tenim aquí una persona molt important. No, important. Se'ls mereix els altres tres, però... Bueno, la pròxima vida ja em faré advocada, però sí. No, no, és millor ser del grup de la faràndula. De moment ja hem donat una idea per fer un programa que podria estar bé i divertit, eh? Conto Gaia lo Loco. Conto Gaia lo Loco. Era aquest el tema que volies treure? No, però no sé... Ja estàs satisfet? No, no, no. No, és per com que la teníem aquí, ja està. Coi, però si cada vegada que venim a fer tertúlia la tens aquí, què t'ha passat? Clar, però aquesta gresca que hi ha hagut durant aquesta setmana, no. És a dir, no ens han durat l'espectacle d'aquesta setmana, no? T'ho he posat allò a bandeja, que diuen. Lourdes i Arnau, ja que us tinc aquí, als vostres municipis s'han organitzat actes contra la violència envers les dones o fareu alguna cosa al poble? Com ho veieu, no? Tots aquests actes que s'organitzen també vosaltres, eh? Cara, la setmana que ve doncs, hi ha algunes xerrades i algunes coses que mira porto aquí perquè ja aprofito la falta. Que festa major, setmana no? Que ve serà festa major de Tona i ja hi ha uns quants actes de contra la violència de gènere. Per exemple, ara estic buscant a veure on estava aquí, per exemple, el Podria ser tu, que és ja ho posa, no? Reflexions entorn del concepte de la violència masclista, amb actuacions musicals i d'allò que, o sigui, a dintre de el que és el... A la sala de la Canal, al vestíbul de la Canal, doncs ja es fan una sèrie d'actes d'aquests, promoguda per l'Associació de Dones de Tona i una organització que es diu Dona Veu, que és una associació de dones, és molt activa, sí. Feminista i tal, i sí, sí, no, sí que es fan coses, i a veure, és un... I segurament es llegirà, evidentment, el manifest i tot, i sí, sí. No, no, és una Com cosa que es viu molt... des dels municipis, no? I vosaltres ajudeu-me. Com es viu des de la societat, en definitiva, eh? Aquí cadascú, en el seu poble, en la seva vida, com se sent en un dia com aquest, no? El dia 25, que és ja, no? El dia 25 de novembre, quan sent a parlar de tots aquests temes de la violència de gènere, quan es parla dels actes que es faran, quan es parla... Jo crec que estem una mica cansats de celebrar tants dies internacionals. Avui és el dia de tal, avui és el dia de qual. Penso que tothom o qualsevol, diguem-ne, sector té dret a que tingui un dia dedicat, i el tema de la violència de gènere és un tema terrible que ens afecta molt com a societat, mm-hmm. i que segurament un dia pot donar visibilitat i ajuda a donar visibilitat a una problemàtica. Quan veus el pilot de dones que hi ha maltractades o el pilot de dones que moren per culpa de les seves respectives parelles, això és un tema terrible i que potser ara ha sortit més en els últims anys, però clar, el fet aquest de celebrar un dia no significa res, és a dir, l'any és molt llarg, sí. I aquestes circumstàncies hi són durant l'any, ajuden a un col·lectiu a visibilitzar-se, però malauradament moltes vegades tots veiem en el nostre dia a dia famílies properes o persones concretes que veus que hi ha coses estranyes, que hi ha molta por de denunciar, malgrat hi ha recursos per part de l'administració per dir, escolta, hi ha telèfons d'atenció a les víctimes, però aquesta por, aquest problema de base, que és que la dona no té les mateixes oportunitats al mercat laboral que un home, no cobra el mateix que un home amb fent una mateixa feina. Això agreuja a que la figura de la dona estigui per sota la de l'home. I crec que està molt bé que hi hagin dies com aquest, tothom té el seu dia de glòria, i està bé que sigui per reivindicar, per llegir manifestos, per posar de manifest una problemàtica social, però jo trobo que van passant els anys, es poden anar fent actes, sí, als ajuntaments, fem una exposició, fem una xerrada, fem una conferència, fem una xocolatada, fem el que sigui, però al final són aquestes persones, aquestes dones que es troben en el dia a dia soles, desemparades, que pateixen algun tipus d'assetjament, de maltractament, i que va amb elles, i que penso que encara estem molt immadurs com a societat per dir tolerància zero amb tots aquests temes. Quan realment la tasca,
la tasca que feu els ajuntaments, no es veu, perquè quan hi ha un cas així, evidentment, va parar jutjats, policia, tot el que faci falta. Però passa discretament. Però passa discretament, perquè a més l'ajuntament ho porta molt discretament, busquen un pis, on ubica la família, són temes, tot això, són temes no es veu. Tabús, però només faltaria. Però moltes vegades està bé que sigui discret, perquè aquella persona que és víctima, en un moment tan tens, clar, que això comenci a transcendir fins i tot per la integritat física. Vull dir que la feina real no es veu. No es veu. Repeteixo això. La feina real que s'ha de fer, sobretot, que no és visible, perdoneu-me, no m'ho faria violar de cap manera la intimitat. No, això és veritat. Que no es veu la feina real. No, perquè es fa tota la feina que tu dius, es canalitza tot d'una manera que passa tot amb una discreció cara a la família, cara als nens, si hi ha nens, vull dir, ningú sap que aquell nen és el fill del que ha passat o d'una família així desestructurada o el que sigui, i en aquest aspecte és d'agrair, o sigui que s'agafen tots els mitjans i es prenen les mesures que fa falta, però amb una discreció màxima perquè ningú pugui anar pel carrer, mira, aquesta és aquella... Per això, que el dia internacional és una mica la visualització, no? De dir, jo m'implico, jo em mostro en contra d'això. Sí, sí. Bàsicament, perquè em referia a això, que les eines reals, l'estructura, la força es posa en marxa des d'una part que no es veu, que no és visible, afortunadament, i ojalà no existís. La societat està farta de tants dies internacionals de coses. Jo penso que això... Home, ja sembla que xondeo la cadira el dia del vàter. Mira, m'ho he apuntat. Però provoca... Em va fer mal. És a dir, provoca... El dia de la croqueta, vaya tonteria. Però aquests dies internacionals provoquen, al final, que es faci una roda anual que d'un any per l'altre ja tornem a ser el dia del càncer. Ja tornem... Clar. El que passa que també suposo que hem de tenir una miqueta clar que hi ha dies de primera categoria. No, que hi han de ser. I no pots comparar el dia de la violència contra les dones i el dia de la croqueta, m'entens? Un és completament festiu i l'altre és una desgràcia. Haver de fer això. Jo la veritat és que aquest tema a mi sempre em deixa molt afectat. Ho dic de veritat. Perquè ho trobo horrorós. A mi és una cosa que com a home ho sento, però em fa molta vergonya. Sí. No només pena, em fa vergonya que encara passi això. És a dir, i com s'ha de... No vull dir arreglar, però això què és? És una qüestió de l'educació, és una qüestió de que a les escoles això no es tracta, això? És una qüestió de que les penes són massa lleus? És que, t'ho juro, perquè és una cosa... O el que hem vist a casa seva, eh? Però a mi és una cosa... A mi això m'omple de vergonya. Sí, no, és veritat. Ho sento, m'indigna. És veritat, és un dia trist. Però és difícil. Trobo que les dones reben, però trobo que pels homes és una vergonya que això passi. Sí. Per sort cada vegada es va denunciant més, perquè també se senten més protegides, perquè hi ha molt, des de les administracions respectives, hi ha molts més mitjans, i s'està més a... S'inicia des de... Vull dir, s'acompanya des del moment zero. Però en el moment que hi ha tantes víctimes mortals, és evident, ja no parlo de dones que tinguin maltractament, tant físic com psicològic, però en el moment que apareixen tantes víctimes mortals... i es quantifiquen, perquè no s'han quantificat sempre, això és l'altre. No sabem fa 50 anys quantes dones morien per violència de gènere. Ara surt i és estadística, i això està molt bé, és un pas per detectar l'abast de la problemàtica. Però en el moment que hi ha tants morts, tantes persones mortes, és evident que hi ha alguna cosa aquí que no rutlla, perquè un home no té ni que maltractar, ni que matar, ni res per ser feliç. És a dir, si no estàs bé amb la teva parella, la deixes i te'n vas. Sí. No, però si no és per mi, no serà per ningú. Un moment, anem a aquesta banda, què deies, Jordi? Tu has dit, i saps què passa, has dit? Bueno, no, que m'entens que, esclar, i a més, vull dir que jo penso que és un càncer tan important que tenim nosaltres, que això s'hauria de tractar cada dia, i moltes vegades es tracta com a notícia. Tu mires el Telenotícies i a sota surt una mena de banner dient s'ha mort una senyora, m'entens, estomacada pel seu marit, a Mataró, i això és la notícia. Joder, que això... Perdoneu, però això no és una notícia. No hauria de ser una notícia, això és un problema, això és un càncer. No, perquè la següent frase, més a més, és la víctima número tal. Exacte. Sí, li posen un número i ja està. M'entens que penso que és tan important que s'hauria de tractar a nivell informatiu, a nivell formatiu, és a dir, la tele, ho sento, però té una part molt important que està formant les persones. Per tant, això hauria de ser una cosa que, hòstia, s'hauria de tractar... Però la notícia és la víctima. I la notícia, a part de ser la víctima, hauria de ser
el que ha causat aquella mort, quin entorn té, per què es comporta d'aquesta manera, perquè una persona que pot tenir aquest, aquest mateix patró de conducta es pugui identificat i vegi que realment potser hi ha alguna cosa que no està fent bé i que ha de reconduir. Perquè quan hi ha una víctima hi han hagut anys i anys i anys de tensions, de maltractaments, és a dir, alguna cosa ha passat allà durant un temps, no penso jo, no és una cosa que pam, un avui se li para el cap i assassina la seva dona, perquè avui se'n para el cap, segurament que sí que hi ha casos d'aquests, però molt segur que hi ha hagut una certa dinàmica, moltes dones que ja havien denunciat el seu marit i en canvi no... Quants cops passa? Home, jo tota la vida me'n recordaré dels primers casos que van haver-hi així, que va... Potser, ara ja, el que diem, malauradament, les coses, depèn quines notícies, siguin maltractaments, o siguin guerres, o siguin crims, o sigui el que sigui, com aquell que diu, és trist, però ho estem veient i continuem fent, ai, mira, veus, pobra persona, o pobre home, o pobra dona, o pobre... M'entens? Però ja ens comença com a... no relliscar, però estem acostumats, ens estem endurint amb aquest tema, ja no ens afecta tant. Però... per exemple, anys enrere, jo me'n recordo al principi de tot, va sortir el cas d'una dona que el seu marit la va cremar, sí. I ella a la tele ho deia, diu, és que mi marido me va matar, no sé què, i ho deia en un programa, sí, perquè això va sortir molt, i deien, ella ho anava dient fins que la va, diu, és que un dia me va coger i me va matar, diu, i lo digo aquí perquè me va matar, coi, i al cap d'una setmana o 15 dies la va cremar viva, i la va matar, evidentment, i tothom deia, ostres, i aquí va venir que deien, hem d'estar alerta que quan hi hagi una persona que faci una denúncia, de no deixar-ho allò de dir, si més no hem de seguida investigar-ho i fer una miqueta de seguiment, perquè aquella tia, aquella pobra dona la va agafar i... Jo crec que hi ha un tema que és superimportant, que és el tema d'independència econòmica, és a dir, una dona quan està en una circumstància així i no està al mercat laboral, està més aviat a casa, és a dir, no té uns recursos, uns, per dir, em desprenc d'aquesta persona, intento que em tingui un ordre d'allunyament, però aquesta persona, aquesta dona, si no té capacitat per ser lliure econòmicament i poder dir, me'n vaig a llogar un pis, me'n vaig... Evidentment hi ha serveis socials, però moltes vegades hi ha unes crosses al darrere molt difícils de trencar, que impossibiliten, diguem-ne, que una dona pugui dir fins aquí. I això és... Matur Rosomeri, ho has viscut. No, sí, és el tema, econòmic, molt... el tema econòmic de... Amb molts factors, Sí, són, però clar, aquest és un... És molt important, aquest tema. Sí, perquè altres dones que refan la seva vida, igualment les parelles, exparelles, van i se les carreguen. També, també. Però jo també crec que va una mica associat, lamentablement, aquest augment amb el tema de la... Fixeu-vos que la societat s'ha tornat molt violenta, també. I l'individu en si, també, jo crec que cada vegada també està més violent i... la gent s'ha tornat com molt egocèntrica, penso, de que quan no surt com jo vull una cosa, doncs puc actuar més agressiu i tot. Fixa que moltes vegades, lamentablement, entre altres factors, el que arriba a matar la dona és perquè està en un tràmit de separació i ell no vol, o i comencem a barrejar. S'ha de barrejar amb l'educació, lògicament és bàsic des de joves a les escoles, i canviar una mica la mentalitat. Sí, no és només una qüestió legal. Són moltes coses, Per sort, elles denuncien més cada vegada, això també és important, i que hi ha vegada hi ha més mitjans perquè se sentin realment recolzades, això també, I el que trobo ja molt sàdic, és que ja no solament, o sigui, ja van, bueno, solament, matar la dona o el que sigui, per fer mal a la parella, mata els fills. I això ja és, ja, per mi és el... Perquè dius, ostres, la dona li pots agafar mania, aviam, o la pots odiar o la pots mirar, que no ho disculpo ni molt menys, però els fills que dius que t'han fet aquells crios, vull dir, és per fer mal i que, bueno, és terrible, és terrible. Jo... És que ara estava pensant en això que deies tu, és a dir, que no, en el fons estem creant com una mena com de societat de que jo m'ho mereixo. Sí. I com que jo m'ho mereixo, vull això, i m'entens? És la cosa aquesta que surt, aquesta mena de missatge de que, m'entens? Jo crec que això està bé i, per tant, la resta està... No hi ha negociació, diguem-ne. La resta està equivocada. Quan una persona... No ho sé, per fer... és que ara m'estaves fent pensar... Com una mena de comportament obsessiu, vols dir? Sí, i com una cosa de que jo tinc una llum interior que em fa únic. M'entens? Però a veure, i a partir d'aquí tots els altres... No us heu trobat mai anant a comprar, sobretot al món nocturn, que hi pot
haver situacions d'estrès i que apareix algú que està violent, que està agressiu, que crida, que s'emprenya, que es baralla en públic davant de la seva parella, i és a dir, això tots ens hi hem trobat, amb situacions aquestes, que estàs al carrer, algú que es baralla pel carrer, és a dir, són situacions que es van fent cada vegada més grans, es van fent cada vegada més grans. I quan, no sé, jo quan si surto el cap de setmana o fas te'n vas a algun bar a prendre alguna cosa i apareixen les baralles de nit típiques de l'oci nocturn, no deixa de ser una manifestació violenta d'una persona, que aquella persona avui estarà aquí, demà estarà amb la seva parella, demà passat però aquesta actitud violenta i agressiva sistemàtica. Permeteu-me que us pregunti. I n'hi ha molta. Estàs fent cua en un Frankfurt esperant la teva hamburguesa i no avança la cua, hi ha una persona nerviosa darrere que deia jo, també és... Sí, o conduint amb un semàfor, un es para per d'allò i vinga, va. Agressivitat. Permeteu-me que són casos reals, no desvetllaré les situacions ni qui me les ha comentat, però m'he trobat en més d'una ocasió persones que m'han comentat, mira què m'he trobat, estava en un lloc públic, val? Era molta gent, i de cop i volta un home ha deixat anar un mastegot a una dona. Val? I la pregunta, i què heu fet? Oh, bueno, clar, és que... M'enteneu? I aquesta situació, o en un altre cas, no era agressió física, però... És que saps què? Li estava dient de tot, te voy a soltar una no sé què... Li anava dient, val? I la pregunta va ser la mateixa, i què vas fer? O sigui, què fem quan tenim una situació d'aquest tipus estressant o preveiem que acabarà violentament? Com actuem la societat? Què estem fent? No estem fent res. Intentem passar desapercebuts, no fos cas que rebéssim, sí o no, siguem realistes. I potser m'ho he figurat jo per no haver de... Clar, imagina't que... Mira, o trucar a la policia. Això passa, Això, sí, però la gent no truca a la policia, la gent calla. Hi ha estudis, que diuen que quan hi ha una persona que necessita ajuda, i l'ajuda pot ser necessària des de molts punts de vista, però tu veus una persona que necessita ajuda a la Rambla de Barcelona i no esperarà ningú, perquè tothom pensa... Ja esperarà el que va darrere, perquè com que hi ha tanta gent, hi ha d'allò. Ves de saber si no em volen engatussar. Exacte. I quan hi ha una situació d'ajuda i ets tu i aquella situació, és molt més fàcil que l'ajuda, per instint, surti. De forma natural i de forma això. Pam. És veritat, això. Avui ens està quedant, però vamos, ja arribem a veure, una mica perquè ja estem a la recta final i que puguem parlar d'alguna altra cosa, però... Perdoneu-me, l'altre dia, no sé si us sona que hi va haver aquell accident a Barcelona, és que això em va fer molta gràcia, mala gràcia, que hi va haver aquell accident d'un cotxe que es va despistar, que van vestir amunt d'allò, i que hi havia persones que estaven mal ferides i tot això. I llavors va sortir una senyora dient, però diguem-ne moltes gràcies a tota la gent que m'ha ajudat... tot així, perquè la mare de la nena. Fantàstics, us agraeixo quantos. I surt una altra dient, sí, moltes gràcies, us agraeixo quantos, però també que consti que hi ha hagut alguna persona que mentre em socorrien a mi, que estava al d'allò, doncs ha agafat el bolso i m'ha robat els carnets, les targetes i el d'allò. És a dir, estem parlant de la víctima d'un atropellament. És a dir, que havia passat una persona, havia vist un bolso i ha dit, mira, saps què? Abans que es llenci. Ostres. Es fa mal, Això fa mal. Fa mal. Això hem de treballar entre tots per canviar la part negativa de la societat. Ens hem convertit en persones... És el que deia, ja no ens afecten les coses. En fi, que per cada un de bo n'hi ha 8 altres. No, i a mi també, però... És allò de que... A mi sí que m'afecten, i això és una de les coses que m'afecta, que no afecti molts altres. Home, jo em quedo tocada, jo quan veig certes coses per la tele, o sento... Realment em quedo tocada, i em quedo un rato que no em trec del cap, o potser fins i tot un dia. I una de les coses que ja us he dit, que avui arribo molt raro a la tertúlia, però és que de veritat és que han passat coses que jo no m'ho crec. És a dir, una de les coses que no entenc és la falta d'empatia. Sí. No l'entenc, ho sento, no l'entenc. Això... Ja ho sé que jo vaig al cine i bramo, que potser també és un extrem. No. Però que hi hagi aquesta que no falta... Que no vols pas que tota la sala, Però aquesta falta d'empatia davant de casos molt greus,
i que puguis trobar... Estic parlant d'això del bolso. Estaria parlant d'una altra cosa que vaig veure que ens ficaríem en política i de veritat que em va saber molt greu. Que vaig pensar, anem fatal. Anem fatal. Però, per exemple, i una altra cosa que m'ha afectat moltíssim, doncs un nano que el conec des que és petitíssim, entens? El fill d'una amiga, 10 anys, i ha estat a punt d'haver de deixar l'escola per bullying. Sí, és a dir, allò que se'n diu una joia de nen, m'entens? Estan intentant de l'escola, de tots de treballar, uns altres quantos, però la mare s'ha sentit dir, esclar, si tothom, si tots els nens estan en contra del teu fill, potser que el teu fill ha fet alguna cosa. Sí. És a dir, a veure, s'ha de solucionar el tema amb els nens, a les aules i tot això, però també s'ha de solucionar el tema dels pares. Els pares també no estan educats, no estan educats, és a dir, els pares, m'entens, això de tenir fill no és gratis, és a dir, també has de m'entens, has d'educar i t'has de reciclar. Veus a venir com s'acabarà, no, suposo? Que al final acabarà marxant. M'entens? I m'ha afectat, sí, sí. I m'ha afectat molt. Sí, perquè acabarà marxant segur, Mari. Quan la mare m'ho estava explicant a mi... Perquè és més fàcil que marxi un que Clar, ella es va quedar tan parada que la mare del nen que semblava el cabecilla del complot, diguem-ne així, encara digues, bueno, però és que el teu nen potser ha fet alguna cosa que tots estiguin en contra. Clar, ha fet el mateix que una dona, m'entens, que l'estan atonyinant el seu marit, segur que ja ha fet alguna cosa. Sí, segur que ha provocat la... Clar, segur que ho va provocar la dona, m'entens? No haver-se posat minifaldilla. Això és una mica el que deia jo, d'aquesta societat que entre tots hem d'intentar tornar a humanitzar, crec, més. El sentit comú, ja aquest... tornar al sentit comú, com parlàvem en una altra tertúlia. Però aquesta falta d'empatia d'una mare que té un nen i l'altra mare que està destrossada, que potser ha de deixar que el seu fill deixi l'escola i els amics de tota la vida, i que la mare no tingui aquesta falta d'empatia, i jo amb això em deixa mort. Sí, sí, jo també. És molt preocupant. Ho sento, no tindria empatia i agafaria el fusell i començaria a fusellar gent. Per favor, què és això? Què és? És a dir, que ni en aquest cas, ni en el cas de dues mares es poden posar d'acord quan parlen dels fills, no poden tenir una miqueta d'empatia, i això em deixa mort. Sí, sí, que no hi hagi empatia a la política... Ja sentim més. Empatia, respecte i de tot. Però ho sento, però hi ha un nivell que és allò que penses, hòstia, m'entens? Si tu ets polític i no tens empatia, doncs dedica't a una altra professió. Hòstia, és que és lo mínim. És lo mínim saber debatre. Empatia i respecte. Saber debatre, saber parlar, i si no saps parlar, doncs em sembla fantàstic, però vés-te'n a vendre roba interior i picardies, i el que vols que et digui? Si no té empatia, tampoc podrà vendre picardies, eh? Però no et dediquis a la política. Sí, m'entens? Llavors te'n vas al magatzem. Ah, vale, a posar caixes. A posar caixes de... Exacte. Sí, per això dic que si no tens empatia, les picardies creo que no. Clar, no pots anar a dir, mira, posa't això. M'entenem per això, és a dir, m'ha passat tot de coses aquests 15 dies, així que no ens hem vist, i de veritat allò que penso, escolta, perdona'm, però aquí què passa? La societat va cap a pitjor per mi, per la part... Totes les generacions han cregut que la societat que venia darrere d'elles era pitjor, totes les societats ha passat, però hem de reconèixer que la nostra està molt desconcertada. Els problemes no són teus, representa que són de l'altre, tothom gira l'esquena. Jo el tema ambiental és un tema que... Tothom és conscient que el món no va bé, però ningú fa res per evitar que el món vagi millor. I això passa amb el que hem parlat, a l'escola, a la feina, allà on sigui. Jo crec que o ens ho fem mirar i decidim com a societat que cal ser crítics, que no ho som gens, no ho som de crítics, no. Aixequem la mà per dir això va fatal, i sempre és culpa de l'altre. El tema ambiental és un tema que és terrible. Els efectes que nosaltres mateixos ens fem a l'hàbit que vivim. Però qui fa alguna cosa? És a dir, ara s'ha posat de moda parlar de vehicles elèctrics, però és una cosa que ens afecta a tots, i una societat o ho resol conjuntament o no ho resol. Rebentarà. És que no ho deia, no ho deia, els espectadors, en Jordi estava amb la mà així. Que hi ha temes, és a dir, però és que hi ha temes que a vegades a mi també, hòstia, també em toca una miqueta el barabí, amb el sentit que jo reciclo, jo intento comprar fruita sense dos gares a quantos, i encara és culpa meva quan, a veure, estem en un país que fa sol. L'energia solar, com va?
fatal. Fatal. Sí. Però això no és problema meu, això és problema del govern, és problema de que hi hauria d'haver persones a davant que pensessin amb una miqueta de dos dits de front. No, no, m'entens? Perquè jo ja reciclo. Però jo tu ja, m'entens, em poso crema solar. Però tu però tu tens raó. I no te la trec, respecte a aquest exemple que poses. Mm-hmm. Però esclar, la societat són 7 milions i mig de persones a Catalunya, són 45 milions a l'estat espanyol, són 350 a la Unió Europea. Carai, t'ho portaves a pres, eh? No! Bravo, ara quan surtis et donarem un pin. Home. Però vull dir que tu facis bé vol dir que n'hi ha molts més que si no ho fan bé el problema continua. Però vull dir que ja hi ha una qüestió que és de govern, sí, i de societat, però no de societat de les persones. És a dir, a vegades penso, és que tu, Jordi, recicles i ets tonto, perquè llavors te'n vas al súper i venen mandarines pelades amb pur expand i posades en una caixa amb bombolletes. A veure, perdona'm, jo ja puc anar reciclant, m'entens? Si els súpers venen tota la fruita, en lloc de vendre-la normal, la venen en plates de Pore Expand, és que ja podem plegar. Saps què vull dir? Vull dir perquè hi ha d'haver un tipus de decisió una miqueta més en amunt, amb dos dits de front. Ara ho diuen, que trauran les bosses de plàstic. No, cada vegada n'hi ha més, i bosses de paper, jo en veig en molts llocs, Però com ens hem tornat que sembla que estiguem tots tranquils quan en un lloc et donen una bossa de paper o et fan pagar la bossa de plàstic i hi ha menys bosses de plàstic circulant, quan la producció de plàstic s'ha multiplicat, cada any continua creixent. Per una banda, fem accions que... Potser sí que ho portava pres, que s'ho sap molt bé. No, però per una banda, fem accions que ens fan sentir superbé com a societat, i per altra, ens contradiem a la primera de canvi amb una altra cosa. És a dir, què pesa una bossa de plàstic? Avui estem cridant. Digue'ns-ho. No ho sé. Estem cridant molt. No ho sé quant pesa. Però quan anem al supermercat, aquestes bosses de plàstic que ens estalviem, no resten a la gran quantitat de residus que generem quan comprem, m'explico? Mm-hmm, sí. I en canvi ens hem netejat la consciència que fem menys plàstic. Clar que a través de l'acció de menys bosses fem menys plàstic, però els envasos cada vegada porten més plàstic. Però si el plàstic cada vegada forma més part del nostre cos... Per exemple, a Alemanya hi ha màquines al súper que tu portes l'ampolla de plàstic i et donen 10 cèntims. Qui llença ampolles de plàstic? Ningú. Home, si la gent mira les escombraries, a veure si hi ha bosses de plàstic, a veure si hi ha ampolles de plàstic. Primer això, en no sé quin país, és Noruega, o un d'aquests països que ho fa tot bé, doncs bueno... hi ha un producte envasat en plàstic normal i en plàstic reciclat. El del plàstic normal, doncs et val un euro més. Tu paga. Paga qui vols. Ja està. M'entens? Vull dir que hi ha coses que penso que estem parlant ja a nivell de país, que tu has de fer una aposta molt clara i molt concreta, perquè hi ha solucions, en lloc d'anar posant a la gent, fer-la sentir malament, perquè és que no reciclarem lo suficient, que no reciclarem lo suficient i que hauríem de reciclar. Però, esclar, sembla que sempre cau tot amb la gent que, esclar, no són prou bons per aquesta societat. Us imagineu tot de coses quan, que hem arribat a parlar. Quan, sí, la pausa, no, m'entens? És a dir, estem en un país que no hi ha petroli i depenem completament del petroli, però tenim sol que el malgastem. Perdona, però algú no ha pensat que potser es podria fer alguna cosa. Fixa-t'hi que sempre reciclem els llocs més fàcils de reciclar. Tothom vas a Barcelona, jo a vegades vaig a Barcelona i depèn com hi veig que, bueno, que coneguts o el que sigui, tota la mateixa bossa. A mi em fa mal el cor. Mm-hmm. Perquè allà no hi ha aquesta... O sigui, no hi és aquesta manera de pensar. No sé, una altra cosa. Ai, una altra cosa. Tinc uns pantalons que se m'han destanyit i em diuen, pues... llençols. Per què vols dir llençols? Però si no, només els he portat un any. Però no, m'entens? Però no es torna a tenyir. No, no es torna a tenyir. Ah, jo sí que ho faig. No es torna a tenyir. Tu te'n vas a Can Junyent i compres el tint. Però què vol dir que llença'ls les coses? I llavors aquesta cosa així de llençar-ho, jo penso que hauria de ser penalitzada. Hauria de ser penalitzable. I si un mòbil no et dura 15 anys, pos penalització per l'empresa. Perquè això és el món comercial. M'entens? Això se'n diu sistema capitalista. El sistema capitalista és això. Ara no entrarem per aquesta línia, perquè no. No, no, no.
gastar. I com més gastem i més canviem de productes, millor de cara als interessos d'uns. Bueno, ah, sí, home, clar, fantàstic, que fantàstic, sí, home, clar. No, però que és aquest el sistema, que no hi estic d'acord, però té unes conseqüències. Sí. Hem de fer anuncis, hem de fer la pausa, sí. I què anunciarem, què anunciarem? No sé. Vols que anunciem nosaltres? No cal. Home, abans ho fèiem, la ràdio, jo encara me recordo aquella carpeteta. Anaves dient els anuncis i anaves passant les fulles. Home, toca l'admir, toca aquell dels Nadals, del sí, ara sí. Jo què sé, sí. Jo vull fer un anunci de Picardies. Ai, mare. Ah, sí, tens empatia. Fem una petita pausa i ara tornem, aneu a pensar en la proposta que em voleu fer. Ah, sí, jo ja tinc aquí. Els últims minuts, que vos seran més ràpids. D'acord? Ah, doncs mira, se siente. Una pauseta i tornem en uns minuts. Doncs avui la tertúlia ha donat molt de sí. Mira, serà perquè com que és l'última, almenys durant uns mesos, esperem que algun dia la puguem reprendre. Home, tirem una sonda cap a la direcció. Tirem una sonda, com aquelles que envien a mar. Clar que sí. Tornarem. És una qüestió de cara, doncs hem de donar pas als altres programes i que estem tots una mica treballant en moltes coses. Però tornaran, no patiu. A veure, ens queda potser com a molt 7 minuts. És a dir, que les propostes avui hauran de ser una mica allò pim-pam. Tot el que es fa així, sí, més o menys. Vols començar tu, Rei? Sí. Ja, sort que... Espai promocional de l'Ajuntament de Tona. Exacte. Voilà! Bé, la setmana que ve comença la Festa Major de Tona, però nosaltres que anem sempre abans d'hora i tal i qual. Us recomano... Sí, home, perquè, clar, la Festa Major de Tona només seria un cap de setmana, però llavors, clar, un cap de setmana... Això és un espai promocional, et posaran pit... Calla, que només tinc 7 minuts. No, de tots, no. Vale, bueno. Un minut. Hala, envidiosos. No, nosaltres ho fem sempre a la Festa Major, la fem amb el cap de setmana abans, el in situ i el de després, perquè ho hem de fer així. Perquè per qui no ho sàpiga, Sant Andreu és el patró de Tona, i com que sempre és un dia que cau en dilluns, un altre dia en divendres, un altre dia en diumenge, i el cel hivern tot s'ha de fer, totes les activitats s'han de fer a l'interior, perquè si no quedaríem tots tiesos com un polo. Llavors, exacte, la Festa Major de Tona comença ja aquesta setmana, la que ve, i llavors ja, per exemple, el recomano molt l'espectacle que es diu Cabareta, que és la Maria Molins, que és una actriu de la tele, suposo que l'heu vista per TV3, i Bàrbara Granados, que venen a fer un espectacle així com, bueno, ja ho diu, una cosa així de cabaret, però posat més actualitzat. Bueno, són una companyia que van estar molt de temps al Lliure fent temporada i ara aquest cop venen a Tona i val la pena de que 10 euros i 8 anticipades, entrades numerades a la Canal, vull dir que podeu passar un vespre molt, molt bo i molt divertit el dia divendres 30 de novembre, el mateix dia de Sant Andreu, a les 10 de la nit a la Canal. I el dia següent, l'altre dia, un espectacle familiar, també, a les 5 del diumenge, dia 2, a les 5 de la tarda, a la Canal també fan el Carreró de les Bruixes. Recordar que, a més, la Festa Major inclou la Fira Joc-Joc, la Fira d'Entitats, sí, ja el Premi Miliari, etcètera. Tot una sèrie un conjunt d'activitats que ja són tradicionals en aquestes dates a l'Ajuntament de Tona i que compten amb molt de públic. Sí, exacte, hi ha activitats, també curses atlètiques i de tot. Però, bueno, ja, jo com que em poso amb el tema teatral, doncs clar, jo recomano això. Tona.cat, per consultar el programa... Tona.cat i entrar també, llavors, si voleu també més informació, TV3 d'Osona, que llavors ja us posa tot ja per entrar i poder agafar totes les entrades. Però dona el teu telèfon, que si voleu trucar. No, cal. Et donaré el teu. Siguiente, següent. És igual, Xardina, tu. Ui. No. Potser el que us recomanaria no és tant un espectacle ni tot això que n'he recomanat alguna altra vegada, sinó és una experiència. Em vaig apuntar al Centre de Normalització Lingüística i durant un temps vaig tenir una parella lingüística. Oh, que xulo. I de veritat ho recomanaria a tothom, perquè m'ho vaig passar molt bé, és una manera de conèixer així a persones que realment tenen una trajectòria vital que no té res a veure amb la nostra. Sabeu què és, eh? Es fa una parella lingüística. Ara no, sóc solter lingüístic. Ara estic. Ara sóc solter lingüístic. Ara sóc solter lingüístic. I he estat durant 10 sessions, he estat casat lingüísticament. Sí, amb un noi de Nador. Nador, molt bé. Sí, en Yacint. Hola, Yacint. Que no és Nador. Ha estat una experiència maca? Molt. De veritat que la recomano molt i de veritat que és molt fàcil, és
molt agradable, tu et muntes el dia que vols, vas a fer un cafè o vas a voltar o de veritat i és molt maco. Va ser molt maco, això. Us ho recomano i ho recomano a tothom, que és molt fàcil i és molt xulo. Que xulo, m'encanta. Està bé, sí. Aviam si alguna hora tinc estonetes i m'apunto a fer de present. No, ara no ho fessis, perquè si no tens estonetes et podem matar, eh? No, però que no m'enteri jo que estàs fent parelles lingüístiques, eh? M'estan amenaçant, eh? A nivell d'horaris, jo era completament irregular, doncs no, quan tu tinguis ganes, ja que eres, el dematí, la tarda, el vespre, no hi ha cap mena de problema. De veritat, només puc dir coses positives. Bones, molt bé. Sí. Molt maca aquesta experiència. El minut de glòria de la Rosa Maria i de l'Arnau. Jo us recomano els mercats nadalencs de la comarca, que ara començaran a partir de la Puríssima, que bueno, jo crec que és... El mercat medieval. El mercat d'Espinelves, sí, m'agrada més de la Vec. Nadalencs. I com quin? Hi ha aquí Vic, hi ha Espinelves... Taradell, mercat de Santa Llúcia... Santa Llúcia. Plaça Màrtirs de Vic... Sí. I llavors és, bueno, són agradables. És com ja per anar-te introduint una mica amb l'esperit nadalenc. Has anat als mercats de Viena i de tots aquests? Sí, està bé. És maco, també. És diferent, clar. Tu recomanaries anar a mercats nadalencs, eh? Sí, jo sí, perquè potser a mi m'agrada molt. T'agraden molt aquestes coses, t'agrada decorar... No ho dic perquè moltes vegades, quan vas als mercats nadalencs aquests de Viena, i més hi ha neu a fora. Hi ha neu, exacte. La famosa neu. Hi ha tot arreu, eh? Itàlia. I la proposta de l'Arnau? Hi ha un programa de televisió, El Foraster. Un programa de televisió? Jo vull recomanar El Foraster. Ah, molt bé. Va semblar que va durar un temps que semblava que no el tornarien a emetre. Jo penso que és un programa que el qui no l'ha vist l'hauria de veure, perquè reflexa l'autenticitat dels pobles. Ah, clar, els pobles, és veritat. El valor dels pobles. Quin país del món no té pobles? Exacte. Cada poble té uns personatges, unes icones, una realitat... I penso que és una manera molt original de contactar i de conèixer pobles, de conèixer realitats, famílies, personatges, perquè diem personatges, perquè tots som un personatge, i penso que ho saben fer molt bé. Ja sé que és molt conegut, que hi ha moltes temporades, però penso que val la pena ara que han estrenat temporada de recomanar-ho. Que vindrà Orís. No vindrà Orís. Mira, si és bo que l'han copiat aquest format, l'estan fent ara per una altra cadena. Però quan veus, jo per exemple, que sóc alcalde i coneixes els teus personatges, els del teu poble, no? Gent característica, veus pobles i dius... Aquesta persona s'assembla a aquella. És dir que ja n'hi ha prou. I allò que et penses que només és en el teu, veus que es multipliquen. Som i en una gran ciutat passaria als barris i passaria als carrers. No? A mi em fa pensar molt, i una mica per acomiadar-nos, no sé si recordeu aquella cançó dels Pets que deia Bon dia, i començava a parlar de la vella Montserrat, de tal, de qual, de personatges típics d'un poble que podríem tranquil·lament acomodar a Orís, a Tona, a Tavèrnoles, a Vic i a un Fos. Sí. Doncs hem arribat a la recta final. Arnau, Rosa Maria, Lourdes i Jordi. Sou amics. Sou molt bona gent. I avui diria una paraula, però no sé si estem en horari infantil, que comença per C i acaba per S, i hi ha dues L's al mig. Vale, i acaben uts. I ha estat un plaer compartir aquestes estones amb vosaltres, i jo crec que no seran les darreres, eh? Potser en altres tertúlies, que no les meves, o quan les tornem a reprendre algun dia, si Déu vol. Tornarem a empatitzar, tornarem a queixar-nos de les coses de la vida que ens fan mal i compartirem instants boníssims. De moment ja hem dit que instauràvem un àpat cada mes, fer-les encara que sigui fora d'horari laboral. Però es pot fer des d'aquí una crida a la gent, que si no esteu d'acord amb això i voleu veure'ns més sovint, podeu fer una manifestació aquí a la porta. No cal. Sí, amb pancartes i volem la tertúlia. Volem la tertúlia insurrecta. Però la nostra, que cada un es preocupi de casa seva. Que cada un es compri cap a casa seva. No, que cada un es preocupi de lo seu. Volem la tertúlia insurrecta, amb unes pancartes aquí baix, si voleu, jo també puc ser-hi, us puc ajudar, aquesta és la meva càmera, oi? Us saludo, poseu-vos allà davant, volem la tertúlia insurrecta. Isabel, també volia dir molt ràpid, que crec que tots opinareu, també ha estat un plaer per nosaltres, tant el teu tracte personal i també el de tota la casa. Vull dir que per part meva... I consti que el Poncho està molt bé, també. Està molt bé, eh? De bo m'anau. Oh. Adéu-siau a tots. Molt bé. Adéu i adéu. Amics, ens retrobem encara la setmana vinent. Adéu-siau. Aquest Poncho sembla que... Com farem?